Amb aquest vídeo penjat a les xarxes, el Club Balonmano Granollers ha presentat el que és el tercer fitxatge del seu sènior femení. La primera línia austríaca, Lia Kofler, s'uneix al projecte granollerí per la propera temporada i passa a reforçar una primera línia que s'havia quedat orfa després de l'adeu de jugadores com Gaby Romero o Jessie Lepper. Kofler, de només 19 anys, arriba procedent de la Salut Tenerife i jugarà la seva segona temporada a la Lliga Guerreras Iberdrola. La jugadora austríaca, que la temporada passada marcaria 34 gols en 15 partits a Tenerife, signa per una temporada i s'afegeix així als fitxatges de Jana Sobrepera i Jana Castanyera. Un reforç de futur que aportarà velocitat i energia a la primera línia granollerina.